Després de tants anys de lluita i tan decepcionada, ara hi ha un projecte que m'il·lusiona. Tirem endavant una Lleida que tregui la seva energia positiva. Necesitamos trobar. No sé quién soy hoy, pero sí sé quién no quiero ser mañana. Si lluitem, podem perdre. Si no lluitem, estem perduts. L'única xarxa actualment de control públic de l'electricitat és la xarxa d'enllumenat públic. És l'única que l'Ajuntament controla perquè sí. I a part, aquesta xarxa, primer de tot, plantegem la remunicipalització del contracte d'enllumenat públic amb el qual no està treballant. Llavors, intentaríem implementar una manera de recuperar aquest control. Però el segon que és important és que amb totes les inversions que han fet de reducció de consum, aquesta xarxa mateix està sobredimensionada. I és l'única xarxa que té l'Ajuntament, controlada per ells. El que proposem és que aquesta xarxa es converteixi en una xarxa de distribució elèctrica, que compri i vengui electricitat d'origen renovable. Volem una Lleida en què la política urbanística i de sòl estigui al servei de les persones i no sotmès als interessos del capital privat. Cal, de fet, defensar, recuperar els espais i els béns públics i que els diversos espais i barris de la ciutat rebin un tracte respectuós amb allò que es fa per part d'un únic espai compartit i en allò que els atorga el caràcter propi. Jo soc veí de Cascantec i sí que voldria dir un parell o tres de coses. Primer, si heu comptat una mica amb l'experiència de la plataforma per la dignificació del Pla de l'Aigua que ha estat treballant durant una bona pila dels últims 5 anys, 4-5 anys, ells tenen inventariat els pisos buits, ells tenen inventariat els prostíbuls, ells tenen inventariats els punts de droga, ells tenen inventariat pràcticament tot el que es mou aquí dintre. Tots els veïns d'aquesta zona es pregunten per què aquest model es va tancar. Per què aquí no pot haver una petita... La problemàtica és el que se cae Sant Pere, de la, podem dir, la perifèria de Lleida. I bueno, abans també hi ha una problemàtica allí de deixadesa per part jo crec, de la paeria, podem dir, de qui està governant la ciutat. És que abans, quan jo era més jove, érem el barri on hi havia més joventut i més en proporció d'habitants. Una ciutadana normal que llegeix o que li interessa la política, i quan he sentit parlar de tot això de l'energia i de com les cases haurien de ser d'una manera o d'una altra, he pensat, per què l'Ajuntament no té un sistema que quan es fa una casa als constructors se'ls digui com s'ha de fer aquesta casa?